Aquesta tifloteca és la biblioteca del futur per a un cec. Aquí s'aprèn a través de relleus i també es gaudeix de l'oci. S'inicien sistemes pre-braille estimulant el tacte, com col·locar els dits sobre el braille, llegir contes o jugar als escacs. També com és el rostre del Quixot, descobrir els matisos dels mapes o la fesomia de la piràmide escalonada de Chichén Itzá de Mèxic. Si prèviamente hemos podido tocarla, toda su forma, su estructura, pues lógicamente tenemos un mejor concepto de lo que vamos a visitar. En aquest cas, les noves tecnologies contribueixen a rompre barreres. Manejar Facebook, WhatsApp, como decía, ir al cine a escuchar una película, leer un libro, escucharlo, leer un libro de los más de 8.000 títulos que tenemos en la Biblioteca Digital de la ONCE. I una filmoteca on gaudir de pel·lícules en les quals es descriu l'escena en els moments que no hi ha diàleg entre els actors, un avenç que també es pot posar en pràctica al cinema. Me pongo mis auriculares, sincronizo la película con mi teléfono móvil y así puedo disfrutar, igual que mi acompañante, de la misma película sin perderme nada de detalle visual. Poder treballar o estudiar en un ordinador i dedicar el temps lliure a diferents activitats culturals i oci sense pors. Rompre barreres per aconseguir la inclusió social.